Aquesta és la història d'Isaac, fill d'Abraham. Isaac es va casar amb Rebeca. Isaac va pregar al Senyor per la seva dona, que era estèril. El Senyor el va escoltar i Rebeca va quedar embarassada, però els fills que esperava topaven entre ells dins les entranyes de la mare. Per què m'ha de passar a mi una cosa així? Hi ha dues nacions en el teu ventre. Dos pobles naixeran de les teves entranyes. L'un serà més fort que l'altre. El més gran servirà al més petit. Tu et diràs Esaú. I tu rebràs el nom de Jacob. Els nois es van fer grans. Esaú arribà a ser un excel·lent caçador, mentre que Jacob era un home íntegre que preferia viure en tendes. Jacob, estic rendit. Dóna'm un plat d'això, rogenc. Te'l donaré si em vens ara mateix els teus drets de primogènit. M'estic morint. De què em serveixen els drets de primogènit? Jura-m'ho ara mateix, Esaú. T'ho juro. Fill meu, mira, se m'han entelat tant els ulls que ja no hi veig. A més, jo ja sóc vell i no sé quan em puc morir. Pren, doncs, el teu arc i les fletxes. Surt al camp i caça'm una peça. Prepara'm després un plat com a mi m'agrada i porta'm al perquè en mengi. Així et podré donar la meva benedicció abans de morir. He sentit que el teu pare deia al teu germà Esaú: porta'm caça i prepara'm un plat perquè em mengi. Jo et donaré davant el Senyor la meva benedicció abans de morir. Ara, fill meu, escolta'm bé i fes el que et dic. Ves al ramat i porta'm dos cabritets bonics. Jo cuinaré per al teu pare un dels plats que li agraden. Tu el duràs al teu pare perquè em mengi, i així et donarà la seva benedicció abans de morir. El meu germà és pelut, i jo, en canvi, tinc la pell fina. Si el meu pare em palpava, descobriria que sóc un impostor. Tu, fill meu, fes-me cas i vés a buscar els cabrits. Jacob, posa't els millors vestits d'Esaú i amb la pell dels cabrits cobreix-te les mans i la part fina del coll. Pare. Sí, fill meu, qui ets? Sóc Esaú, el teu hereu. He fet el que m'havies dit. Ara menja això que he caçat i després dóna'm la teva benedicció. Com és que has trobat caça tan aviat? El Senyor, el teu Déu, m'ha estat propici. Acosta't, fill meu. Deixa que et palpi per veure si ets realment el meu fill Esaú. La veu és la de Jacob, però les mans són d'Esaú. Ets realment el meu fill Esaú? Sí que el sóc. Porta'm això que has caçat, fill meu, i després de menjar et beneiré. Acosta't, fill meu, i besa'm. Oh, l'olor del meu fill és la d'un camp que el Senyor beneeix, que de la rosada del cel i de l'ofenor de la terra Déu et doni blat i vi en abundància, que tinguis pobles per vassalls i nacions que et prestin homenatge. Sigues senyor dels teus germans, que et prestin homenatge als fills de la teva mare. Maleïts els qui et maleiran, beneïts els qui et beneiran. Que el meu pare s'aixequi i mengi de la caça del seu fill. Després em donaràs la teva benedicció. Qui ets tu? Sóc Esaú, el teu fill gran. Qui és, doncs, el qui ha vingut i m'ha portat la caça? Jo he menjat de tot abans que tu arribessis. L'he beneït i quedarà beneït. Beneix-me a mi també, pare. El teu germà, fingint, ha vingut i t'ha pres la benedicció. Aquesta és la segona vegada que em fa la traveta. Primer em va prendre els drets de primogènit i ara em pren la benedicció. No et queda cap benedicció per a mi? L'he fet senyor teu i li he donat per servents tots els seus germans. L'he proveït de blat i vi. Què puc fer ara per tu, fill meu? Tens una sola benedicció? Beneix-me a mi també, pare.
Viuràs lluny de l'ofenor de la terra, lluny de la rosada que baixa del cel. Viuràs de la teva espasa i serviràs el teu germà. Però quan et revoltis, trencaràs el seu jou i te'l trauràs del coll.